Doncs bé, tornem a estar aquí al Barcelona Games World, concretament a l'estand de Nintendo, on hem pogut provar en primícia la nova Nintendo NES, una remasterització d'aquesta. No és la consola que esperàvem, ja que esperàvem la Nintendo NX, però que fins al 2017, malauradament, sembla que no sortirà. Aquesta havia de ser la substitució de la Wii U. Aquesta consola és molt més petita. Inclou també entrada HDMI, que permet veure en alta resolució el contingut. No inclou cartutxos, però sí que inclou ja de per sèrie 30 jocs coneguts, com són el Mario, el Zelda o el Donkey Kong. Hem pogut provar aquest nou dispositiu de la marca nipona i hem de dir que funciona realment bé, sobretot pel preu de 60 euros. També creiem que això serà el renéixer del Games Retro, sobretot ja que la majoria de jocs són els clàssics de Nintendo, pels quals funcionen realment bé en aquesta nova consola de Nintendo. Doncs fins aquí les primeres impressions de la remasterització de la Nintendo NES. Soc en Miquel Orozco i ens veiem en la pròxima.